Una força és una interacció entre dos cossos que es representa mitjançant vectors indicant el punt d'aplicació, la direcció, el sentit i la intensitat. Es poden distingir dos grans tipus de forces. Per contacte, per exemple, el fregament d'una roda sobre el terra, o forces a distància, per exemple, la gravetat, que és la força d'atracció que exerceix el planeta Terra sobre nosaltres. Les forces poden, per tant, provocar diferents efectes sobre els cossos. Quan les forces es relacionen amb el moviment dels cossos, parlem de dinàmica, i es basa en les lleis enunciades per Newton. Primera llei o llei de la inèrcia. Si la força resultant sobre un cos és nul·la, aquest no varia el seu moviment. Segona llei o llei fonamental de la dinàmica. Una força resultant no nul·la provoca una acceleració en funció de la seva massa. A més massa, major ha de ser la força per variar la seva velocitat. Tercera llei o principi d'acció i reacció. Si un cos realitza una força sobre un altre, aquest realitza una força d'igual intensitat però de sentit oposat sobre el primer.